Fent camí ens acosta en esta ocasió a la Safor, concretament a la partida de la Droga, al terme de Barx. Així, a la Font de la Droga o de l'Om, ens esperen Vicent Cervera, David Gomar i Òscar Martí. Tres amics que des de fa anys volten quan les obligacions laborals i familiars els ho permeten per estes serralades. Apassionats del seu paisatge, fa una dècada es conjuraren per a reunir en un llibre algunes de les millors rutes senderistes que es poden fer per estes terres. El resultat és A un tir de pedra, un volum d'informació exhaustiva del que avui ens han seleccionat una ruta que comença i acaba als peus de la Serra de Buixcarró. La ruta comença costera amunt. A mesura que guanyem altura, les vistes sobre la vall són cada vegada més extraordinàries. Anem camí del Pla de Suros, al terme de Pinet. En este paratge, declarat microreserva de flora, hi ha un bosquer de sureres que és un dels més meridionals d'Europa. En realitat, esta és una variant de la ruta, però no podíem passar de llarg sense acostar-nos a este racó de la serra tan insòlit i tan evocador. Val la pena desviar-se, Ens trobem al Pla de Surars, estem en la surera més meridional del País Valencià, al terme de Pinet, i té la particularitat de que el suro, per a créixer, necessita sòls silicis, i així en sòls calcaris ha crescut gràcies a la gran pluviometria que té la zona. Així tenim una altra microreserva de flora, i així tenim un exemple de com es tracta el suro. L'arrencaven i després li ficaven una protecció per a que tornara a créixer. Si voleu, peguem una volteta i ens tornem al Pla d'Avencs. Després de recrear-nos amb la contemplació del surar i dels dibuixos que de forma capritxosa llaura la natura en els troncs, enfilem camí del Pla dels Avencs. Precisament l'element que dona nom a esta ruta. Per accedir a ell hem de desfer una part del trajecte, però és poca cosa. Enmig d'este replà de roca caliça es concentren 6 avencs de més de 100 metres de profunditat. Un autèntic paradís per a espeleòlegs. Mireu, este és l'avenc Aldaia. Este és el més espectacular dels avencs que li donen nom al pla. Però no el més important. El més important és l'avenc Pilar, que està un poc més amunt, que té 230 i pico metres i és el més fondo del País Valencià. A part, també n'hi ha més, com l'avenc Simarro, que està així propet, que té un pou de 40 metres, crec que té. Però, des de luego, el més espectacular és este, que té un pou d'entrada de 80 metres, de caiguda a plom. Doncs bé, si voleu podem continuar caminant i anem al Pla de les Neveretes. Anem, pues. En este paratge, a prop de 700 metres d'altura, el temps sembla transcórrer amb un altre compàs. El mateix amb què l'heura s'arrapa a la roca descolorida buscant la llum del sol. Després de tafanejar al voltant de l'avenc, l'abandonem. Comencem el descens camí del Pla de les Neveretes, un nom que fa referència a les caves de pedra on es recollia la neu. Bé, doncs ja estem ací al Pla de les Neveretes, a uns 500 metres d'alçada, i estem ací davant d'una de les neveres que queda per ací, perquè les altres que n'hi ha estan en runes, i bé, les neveres eren unes construccions que es van fer sobre el segle XVIII i XIX, d'una construcció molt senzilla, perquè quasi totes tenen una forma circular, amb un sostre, i estaven destinades al emmagatzenament del gel, per al seu comerç. Ara continuarem la nostra ruta, enfilarem per el camí, per la senda que va per el barranc de Manesa, i arribarem a lo que és la nevera de Baix, una altra nevera d'unes dimensions molt més grans que aquestes, que va perdre el seu sostre original i que ara s'ha hagut restaurada en uns nervis de metal, imitant el que seria la seva construcció original. Bé, continuem, si voleu. Una gran part d'estes neveres, fetes malbé pel pas del temps, estan cobertes per la vegetació, fet que fa difícil la seva localització.
Només aquelles que es troben a prop del camí es poden veure amb certa facilitat. Després d'esta pausa seguim caminant. Ens adrecem cap al barranc de Manesa, que es troba molt pròxim. L'accés el farem des de dalt, per una senda que discorre pel marge dret del barranc. Es tracta d'un caminal antic que s'utilitzava per a baixar el gel de les neveres fins al monestir de la Valldigna. El barranc, un dels més encisadors de la comarca segons els nostres guies, acull una microreserva de flora. Però allò que crida l'atenció del caminant des del primer moment és la presència de sureres a l'ombria, enmig d'un bosc espès de pins i carrasques. També abunda la vegetació pròpia dels espais ombrívols i humits. Enmig d'esta exuberància transcorre la senda. Probablement estem en el tram més captivador d'esta ruta. En poc més de mitja hora haurem arribat a la boca del barranc. Quasi sense adonar-nos-en, hem salvat un desnivell de 150 metres. Estem recorrent els últims estreps de la serra de Buixcarró. El sender ens aboca a un vial asfaltat. Gràcies a això, la caminada es fa més còmoda. Just en una revolta del camí hi ha la Font de la Benita. Estem arribant a la vall. Al fons podem veure l'omnipresent cim del Mondúber. Entremig dels bancals, el camí ens condueix a la nevera de baix. Esta antiga nevera està situada molt a prop de Barx. Es tracta d'una construcció del segle XVII que formava part de les propietats del monestir de Santa Maria de Valldigna. La restauració a què ha estat sotmesa no deixa indiferent ningú, sobretot per la recreació amb bigues de metall del que eren els nervis de la coberta. Però valoracions al marge, l'actuació permet contemplar com era una nevera de grans dimensions. L'accés a la nevera ens situa al cor de la vall. Des d'esta nova posició podem gaudir de vistes privilegiades dels cims de la Penyalba, a l'esquerra de la imatge, i del Mondúber, al fons. Anem a peu pla, i en pocs minuts arribem a la Font de la Drova, inici i final d'esta ruta per la Safor. En este punt només hi ha temps d'apagar la set amb l'aigua freda que ratja d'este paratge tan entranyable. I des d'ací, anar retirant-se cap a casa per a preparar noves rutes. La llista de propostes de la guia a un tir de pedra és llarga i suggerent, com el recorregut pel qual ens han guiat els nostres amics.